Ei, que estan a punt d'arribar, eh? Que sí, ja els veurem passar. M'estranya que encara no siguin aquí. Sí. No els vas trobar super simpàtics? Que sí, ja t'ho he dit. És que són molt macos. Sobretot el Xevi. No el trobes guapo? Qui, el Xevi? Tots dos. Escolta, que jo passo de lligar-me'ls, eh? Doncs ets ben tonta, nena. És que em fa no sé què deixar les nenes soles, de veritat. Les nenes no són tan nenes, ja són madures. Sí, madures. I la Laura ja s'espavila soleta. Ho hauries de veure a casa. Va, excuses. Tinc la nevera plena. Mateix, formatges, pizzas congelades, gelat... Què més vols? Ens podem passar el cap de setmana sense fotre res. Va, que saps que no pot ser. Ai, perdona. Ai, vigila, dona. Perdona, és que no t'havia vist. Res, però vigila. Ah, moltes gràcies, molt amable. Senyor Eduard Badia? Que busques el quiosque? Si és l'Eduard Badia, sí. Mira la botiga de regals, hi va molt sovint. Gràcies. Per què ets tan tossuda? És que no les puc deixar soles, home. A més, la Laura està molt amoïnada. No sé què li passa, però està molt estranya. No diu el seu pare que se les estima tant, doncs que les tingui el cap de setmana? No, amb el Robert val més que no. Què? No sé, potser sí, no? Per un parell de dies, no crec. Eduard? Mariona, què fas aquí? Em fas un petó, no? Tenia ganes de veure't. Ara ja no vens mai. Ui, és que he tingut molts merders, esta. I no podies ni trucar? Sí, tens raó, però és que he tingut molta feina. Mira, la Glòria és una amiga que treballa aquí. Hola. I la Mariona és una amiga, també. Ja ho veig. Em sembla que sóc més antiga, eh? El conec de quan portava una barba fins aquí. Pere, vols veure una cosa? Estic enfeinat, ara. No vols veure una cosa que m'he comprat? Sí, dona, esclar. No sé què et semblarà. Coi, fina, t'has... Com és que t'ho has comprat? No t'agrada? No, sí que m'agrada, però és... No ho sé. Què? No, sí, segur que et queda molt bé. No, és molt discret. No, sisplau. No, deixa'm... Estudia això. Ei, que aquesta nit... Encara em fan mal totes les costelles. Fa mal tot. Ja ho sé, t'anirem en compte. Vinga, que no ets cap iaio. Sí, farem l'esforç. Et passaran tots els mals. Escolta, com és que has tornat a agafar el Paco? És un bon electricista. Sí, però... I a més, em corria molta pressa. Sempre n'acabes renegant. L'agafes perquè et fa pena. No, l'he agafat perquè em feia falta. L'has agafat perquè és el germà de la Teresa i no li saps dir que no. Pau, vés-te animant, que aquesta nit no te'n salves. Quan es reuneix el tribunal? Per l'ascens? La setmana que ve o potser l'altra. Vaig a veure si el Paco ha acabat, eh? Llibres, revistes, un raconet per anar tirant. Però tu hi estàs bé? Home, no em toca gaire el sol, però tampoc he pogut triar, vull dir que... Segur que t'hi sents bé, venent diaris? Mira, al principi em semblava poca cosa, però ara... Ara ja m'està agradant. M'agradaria que acabessis trobant el que busques. I a tu com et va tot?
Bé, bé, molt bé, vaig fent, com sempre. I el Cesc? Ah, el Cesc, pobre. Està fet un esclau per culpa meva. M'ha d'ajudar a fer-ho tot. Una minyona perfecta. Ja. Mm. És un bon paio, el Cesc. Sí. L'acabo de deixar. Què? Li he deixat una carta on li explico tot. Però escolta, però si esteu... T'he dit que l'acabo de deixar. Necessito un lloc on dormir aquesta nit. Mariona, no et pots quedar sola, que no ho veus? Deixa'm venir a casa teva, ni que sigui per uns dies. Però, a veure, per què ho fas, això? Hi he pensat molt. Em vols a casa teva? Escolta, és que així de sobte, no, vaja... De sobte? Jo també em vaig quedar així, de sobte. No te'n recordes? M'he quedat parat com una rata, però val la pena, ja veuràs. Que faig bona pinta? Què passa? Què fa tanta gràcia? No, és que... Doncs sí que sóc divertit. És que amb aquesta americana sembles... Què? Si no els agrada... Aneu a fer punyeta. No t'agafis malament, tu, ara. L'americana és molt maca. Però és que tu no lligues gaire. Ara sóc jo, és culpa meva. És que fa massa gran. Tu ets el Tomàs, no? I el Tomàs ha d'anar sempre amb el davantalet. Va, Tomàs, no hi vas mai amb davantalet. T'inventis històries. Ei, que hi arriben! Què passa? No, uns que van conèixer la discoteca. Deixem. Què és el que t'acabes de comprar? Si no ho tractes bé, durarà dos dies. Tenim clients. Ja ho veig. Doncs apa. No puc fer de tot, ja hi aniré. Però n'estàs convençuda del que fas? Del tot. Em sembla un disbarat, francament. Per què? No el pots deixar al Cesc. Per què no? Perquè, us estimeu, perquè us necessiteu l'un a l'altre. Vols dir que jo el necessito ell? No, vull dir... Hosti, Mariona, fa una pila d'anys que aneu junts. No us sé imaginar l'un sense l'altre. Doncs és el que voldria el Cesc. Això no m'ho crec. Doncs ja t'ho vols ben creure. Et penses que és fàcil viure amb una paraplègica? No, segur que no, però ell... Ja no pots suportar-ho més, no ho entens? S'ofega amb mi. T'ho ha dit, això? No crec que t'ho hagi dit el Cesc. Prou que es veu. I tampoc no t'ha de saber que ets aquí, esclar. A veure què hi diu ell. No, Eduard. Com a mínim li has de donar l'oportunitat de dir-hi la seva. Li estic donant l'oportunitat d'alliberar-se de mi. Eduard, penja, sisplau. I ja no pot més. Veig com es va enfonsant dia a dia. Ja no té vida pròpia perquè ho ha anat abandonant tot per estar per mi. I és tan tou que no és capaç d'abandonar-me. Sí. Per això sóc jo qui ha de donar el primer pas. Mariona, ets tu. Mariona, sisplau, on ets? Així que ho deixes. No t'entenc. Li faig un favor. Que no l'estimes? Sí que l'estimo. Doncs deixa que t'ajudi, cony. El deixo lliure. Ara et toca a tu, ni que sigui per uns dies. O et fa por tenir una paralítica a casa? No és això, però no sé, podries preguntar-me si em va bé, no? Si no tinc cap plan, abans de ficar-te a la meva vida. Un dia tu vas decidir fer l'imbècil al volant i no em vas preguntar si a la meva vida li convenia un accident. Un dia tu vas decidir per mi, per les meves cames, per la meva vida sexual, per tota la meva vida. I ara em vols donar l'excusa que no tens prou iogurts a la nevera? Molt bé. On vas? T'acompanyo a casa meva, on vols que vagi? No. No, quan et toqui marxar, marxarem. No vull fer-te anar malament.
mentrestant, et puc ajudar aquí. Gràcies. La gent està molt penjada amb això d'esquiar. Allò sembla el Passeig de Gràcia. I aguanta caravanes a les carreteres i trepitjades a les pistes. I vosaltres no? Si hi ha més de 20 persones, toquem el dos. Com us ho feu? Fem esquí fora pista, nena. És més lliure. Vas a la teva, no topes amb nens, passes per on vols. Que guai! Sí, les pistes són per les criatures i els pares de família. Ai, doncs a mi baixar pistes marcades m'agrada molt. Sí, però ja has d'anar entre setmana. Llavors sí que tens totes les pistes per tu. I l'esquí així el pot fer tothom? Home, és més dur, més perillós, però val la pena. Ei! Aquest que em ve sort. Ja hi vaig jo, què voleu? Una canya. Una canya. Sí, jo també. Saps on és l'últim rebut de la llum? No. És que ho volia ensenyar al tiet Paco. I ell què sap? Com és electricista. Et dirà, si marca tant, pagues tant. Punt. Ei, tiet, aquí el tens, el Paco. Dóna'm un cop d'aigua, nen. Paco, vine't a mirar això. Ui, després, que si no el Pere em fotrà bronca. Però si fa dues hores que estàs enfilat al de l'escala. I què? Encara no has acabat. Tu no critiquis els artistes. Ens portaràs tres canyes, una tònica, dues bosses de patates, unes olives i... Tens d'aquelles anxoves amb vinagre? Doncs una ració. Molt bé. Qui són aquests tios? Ah, uns que vam conèixer a la discoteca. Són molt simpàtics. Deixa-ho estar. Ja rentaràs després. Ja estic. Se'n va anar a Baqueira a fer esquí lliure. Quina enveja, no? A mi els pijos no em fan cap enveja. Si no són pijos. Doncs són calcats els pijos que conec. Trigaràs gaire. D'aquí una estona han d'agafar el tren, eh? Ara quan acabi això. Vigila, Tomàs. Per què? Tu vigila. Si no li he dit res. Tu mateix. Poden esperar una mica, no? Aquesta noia val molt. I si no mires d'estar al seu nivell... Vols fer el favor de deixar-me en pau? Atenció. El país. 110, oi? Sí, senyor. Que el pin. A ti? Sí, aquí. Ah, ja, ja. Gràcies. Què et sembla? Vaig bé? Déu-n'hi-do. Què? Ja t'ha posat a treballar? Sí. Sempre m'embolica perquè acabi fent el que ell vol. I com amo què? Es porta bé o què? No, massa tou. Ah. M'he equivocat tres vegades en el canvi i encara és hora que m'hagi de fumar un crit. Potser no vol males cares a casa. A casa? Sí. És que haig de marxar del meu pis i l'Eduard vol que m'estigui amb ell. S'ha posat més pesat. Vaja, doncs mira, no? Sí. Me'n vaig a buscar una ampolla d'aigua. Voleu alguna cosa? No, no, gràcies. No, no. Maria, escolta, ja m'ha arribat la revista que m'has demanat. La revista? A les primeres pàgines sí, hi ha un reportatge molt interessant de vestits de núvia. Mm. És que la Glòria aquestes coses, saps? Sí? Sóc més bleda. Ai, doncs jo també. Deixa-m'ho veure. Mira, aquí, a les primeres pàgines hi ha uns vestits de núvia molt bonics. Quina sort, poder casar-se tan dreta. Sí, però a vegades molta aparença, saps? Però si el núvi et surt carallot... Tu ets casada, Glòria? I descasada. Amb el carallot. Ah, amb el carallot. Però segur que ja has trobat algú altre, no? Sí, no, més o menys. I segur que deus poder anar a passejar amb ell i anar a ballar... I quan el vols tenir pots obrir-te de cames tu soleta, no cal que ell t'ajudi, oi? Tens molta sort, Glòria. Què, Paco? Acabem o què? Anem acabant. Va, per favor, enllesteix-m'ho, eh? Que els de central... Mira, noi, tot vol el seu temps. No vull fer-hi un pegat i haver de tornar demà. Home, només faltaria que demà tornés a saltar. Doncs per això m'hi miro tant. Va, no t'entretinguis, eh? Que després és a mi que... Mira'ls, ho veus? Com és? Digues. Pere, diuen si pots baixar un moment en Danes. Què passa? No ho sé, però el tren de Ripoll no pot sortir. No sé què, d'un problema amb una guia. Molt bé, ara hi vaig. Avisa'm de seguida si he de fer baixar la brigada.
Sí, entesos. Què passa? Sóc jo que faig tanta gràcia? També el penses fer fora de l'estació, aquest? No, els que no obren la boca no han de patir per res. Escolta, per què no fas veure que desapareixes i així no emprenyaràs ningú? Hm? Senyor Francesc Torner... Francesc? Sóc jo, jo mateix. Miri, truco de part de la Mariona. La Mariona? On és? És aquí, però... Està bé. Sí, sí que està bé, però... Deixa-m'hi parlar. És que no s'hi pot posar. De fet, no truco de part d'ella, sap? Qui és vostè? Un moment, sisplau. Això? Sí, 1.300. Justes. Molt bé, gràcies. Adéu. Vagi, vagi. Sí. Escolti, deixi'm parlar amb la Mariona. Senyor Torner. Es pot saber què vol? Miri, jo sóc una amiga de l'Eduard Badia. L'Eduard? Sí. La Mariona no sap que l'he trucat. Per això... La Mariona és amb l'Eduard? Sí, és aquí a l'estació d'enllaç, al quiosc. Per això l'he trucat jo. Així ha decidit estar-se amb ell. Miri, jo no sé el que ha decidit fer la seva dona, però... potser que vingui vostè i que li pregunti, no? M'ha sentit? Sí. Va, Esther, que estaria superbé. Oh, sí, ja ho sé, ja, però... I tu saps si et deixaran? A mi? Segur. Si no, els hi munto un ciri. És una caseta prefabricada. Només té dues habitacions, però està molt bé. I a llar de foc i tot. I és vostra? Dels pares del Sergi. Però hi anem sempre que volem. Sí, els meus pares no hi pugen mai. Gerora. Va, Esther. Què fas? No ho sé. És que així de cap i volta... És que jo havia quedat i... I què? Doncs que em sap greu. Sí, però la temporada s'acaba. Ja no hi tornarem fins l'any que ve. Va, que ens ho passarem molt bé. No cal que ens llevem aviat. Podem anar a esquiar fins a les 4 o a les 5. Després encenem la llar de foc. Podem fer algun joc. Xerrar. Eh? Ah! Tu, tio, ets idiota o què? Perdona, és que m'ha relliscat. Ara te'n porto una altra. Però tu, tio, saps el que et fas? Tranquil, home, que no te la curaré. Només faltaria. Però com és que agafen un inútil així? Merda. Perdoni, tenen telèfon? Al vestíbul hi ha telèfons públics. Funcionen amb monedes i targetes. Preferiria trucar des d'aquí. Posa'm una canya, Tomàs. Tomàs, se'ns han acabat els sucs de fruita i les coca-coles. Ei, Paco, per què no et mires això del rebut? Telèfon entenen o no? Escolta, i també hauríem de demanar un parell de caixes d'oli. Estàs al cas? Ja està demanat tot això. Quina eficàcia. Em podria trucar aquí? Miri, si a sobre li haig de fer telefonista... És que em costa veure els números. Ja li truco jo. No, no, no. Aquesta no és la teva. Ara te'n poso una altra. El seu número. Molt amable, senyora. Pere, sóc jo. Què, com ha anat? Però què, nena o nena? I està bé, és ben normal. Quines ganes tinc de veure'l. I la meva filla? Doncs va, vine'm a buscar. Sóc al bar de l'estació. Perdoni, hi ha algun altre bar aquí? Aquí baix cap més. No, és l'únic. D'acord. No triguis gaire, eh? Adéu. Felicitats, eh? Gràcies. Un mes a la família. Això s'ha de celebrar. Deixi'm que el convidi. De cap manera. Convido jo, que sóc l'avi. Teniu el llibre de les bèsties, de Ramon Llull? El llibre de les bèsties? A veure, un moment, eh? El llibre de les bèsties el tenim? Sí. Mira, és aquí l'expositor. Espera, ja l'agafo. Ah, no, ja el veig, ja. No passa res, eh? No passa res. No, cal, ja està. L'he trencat, oi? No, s'ha torçat una mica, ja està. Què ha passat? Res. T'has fet mal? Deixa'm.
Són 1000. Vols una bossa? No, no cal. Gràcies. Deixa, ho recollirem nosaltres. No et preocupis, Mariona, ja està. No et preocupis, Mariona, sempre has de portar problemes. Va, que no passa res, tu. Si sabessis els plats que trenco a casa cada setmana. I tothom pot tenir un accident, oi? Això mateix, no té importància, dona. No té importància? Si el conductor no hagués fet el boig d'aquella manera, jo ara encara caminaria amb les meves cames. Mira, anem a la botiga, estaràs més tranquil·la. Deixa anar-hi sol. Es pot saber què passa? Què, ets el seu tutor? Ei, tranquil·la, no passa res. Però a veure, per què te l'has de ficar a casa teva? Què s'ha pensat? Calma, calma, calma. Segurament ho podrem arreglar, tu. I segurament havia d'anar a casa teva aquest cap de setmana, oi? Volia ser un imprevist, va. Tu sí que ets un imprevist, Eduard. Ara, rai, que totes us ponen. Em fa l'efecte que el Pere no vol marxar. Què dius? O li fa por la nova responsabilitat, o li fa por anar-se'n d'aquí. Què t'ha dit ell? No, res. El Pere no diu mai res. Mai no saps què li agrada i què no. Tot s'ho guarda. No és com el Manel, que... Creu tu, el Manel també s'ho guarda tot. El que passa és que ho dissimula més bé. Tu creus que encara puc tenir un fill? Què? M'has sentit perfectament. Doncs jo crec que... Que sí, per què no? Què hi diu el Pere? No m'atreveixo ni a parlar-ne. Si vols un fill, li hauràs de dir. No es fan sols. I és el cinquenet. La meva filla volia una nena, perquè de nen ja en té un, sap? Però, esclar, ens hem de conformar amb el que ens ve, no li sembla? Quin remei. Bé, doncs, felicitats. En vida seva. Doncs la seva cremsona, no sé ben bé de què. I ve sovint a Barcelona. Hi vaig viure una bona colla d'anys, fins que em van traslladar. Ara ja no treballo ni aquí ni allà. Fa anys que estic jubilat, sap? Però vostè no sembla pas tan gran. Ah, a la vista. Van trobar una bona excusa per retirar-me abans d'hora. Ai, que em sembla que s'avorreix. Em fa l'efecte que vostè ha de ser un home molt actiu. Sí, que m'avorreixo mortalment. M'haurà de disculpar un moment, estic una mica fotudet, sap? Que no es troba bé? No res. La bufeta que no em va gaire l'hora, sap? Vol que li acompanyi? No, i ara no sóc cap invàlid. Tomàs, dóna'm una d'aquelles pomes tan maques. Que sigui de les fortes. Les farinoses no m'agraden. Després t'ho pago tot. T'has convidat, home. Què? Ja està allò? Hosti, Pere, no em deixes ni respira. Home, però si t'hi has passat tota la tarda, fes el favor d'enllestir-m'ho, home. Només em queden pel mal 6 cables i ja està. En un moment ho tinc fet. Doncs fes-ho, coi. Ara no, Pere. Però per què no? Perquè queda en el vàter. Aquest oncle teu, no en farem res de bo. Ell va fent, home. Sí, però s'hi repenja, eh? Carai, si s'hi repenja. L'ajudo? No, sisplau, les ulleres. Poc que s'hi veu, només faltaria. Torni'm les ulleres, sisplau. Ah, m'han caigut. Qui és vostè? El fruiter! Plora, dona, de vegades va bé. No, no seria prou. M'has corregut el rivell i no porto res. Jo tinc aquí. Té. Gràcies.
Estic horrorosa. Li hauria de demanar perdó a l'Eduard. Perdó per què? Gairebé li desmunto mig quiosc. Però també li hauria pogut passar a ell, dona. El que em fa més ràbia és haver perdut el control. De vegades em passa. Em fa ràbia. Què et fa ràbia? Tot. Però tots perdem el control alguna vegada. És normal. Però jo no sóc normal. Només quan dormo sóc. Quan somio. Somio que nedo, que salto, que estic dreta fent cua per comprar la plaça. Quan somio tinc cames. Què? No, la Lluïsa, que m'ha dit d'anar a esquiar aquell cap de setmana. I suposo que tu li has dit que no et va bé, oi? Sí que em va bé. No, havíem quedat que dissabte et tocava fer la neteja. Ara que ho faci la Laura. No, la Laura ho va fer dissabte passat. Ai, però si sempre m'estic a casa. Per una vegada que em fa Joan. Amb qui vols anar? Amb la Lluïsa, ja t'ho he dit. I qui més? Ai, unes amigues. No, quines amigues? La Judit, la Montse, la Marta. Què, vols els seus números de carnet d'identitat també? El Tomàs també hi va? No. Clar, perquè ell té feina i no la deixa no, com tu. No, el Tomàs no hi va perquè no sap esquiar. Bueno, qui farà la neteja, a veure? Compraré la Laura. Tot té un preu en aquesta vida. No m'agrada que trenquis el pacte, eh? Ai, mare, que és carca. Sí, carca, però després haurem de fer la feina per tu. Però si la temporada d'esquí s'està acabant. Compensaré la Laura, eh? M'agradaria tenir la seva edat. A la seva edat també esquiava. M'agraden molt les mitges que portes. Sí, són maques. Són d'aquí, de la botiga? Mm. Te'n queden, de la meva talla? Sí, però en blau no, eh? Només en negre. Són cares, però són molt maques. Va. Te les ensenyo? Sí. Mira. Què? Oh, maques, que suaus. Eh? Me les quedaré. Te les posaré en una bossa. No, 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 no. Mira, si no et fa res... Què? No et faria res posar-me-les? No. No, no, però a tu no et molesta, que... No, tinc moltes ganes de veure com em queden. De què coneixes l'Eduard? Uf, de sempre, de fa moltíssim. I vosaltres vau... Bé... No sé. Què? Vau sortir junts? No, no, però som grans amics. Ah. I què? Et penses quedar molt a casa seva? Mm? Per què ho vols saber? Aquest cap de setmana havíem quedat per sortir. Compte, compte, que fa arrugues. Així que no se'n recorda de mi, oi, comissari Reig? Perdó, excomissari. Doncs no he canviat tant, cregui'm. És clar que la seva vista ja no és la d'abans. Abans era capaç de ficar una agulla en una càries ben petita. Però quina llàstima. I ara es pot dedicar a torturar els detinguts. El Franco ja no hi és. És ben mort i enterrat. Respiri, comissari. Respiri. Però callat i quiet. Com més callat i quiet s'estigui, més durarà. Miri això. Sap qui m'ho va fer? No se'n recorda? Miri! M'ho va fer vostè. Amb la seva bota. Va trepitjar la mà i el canell perquè jo no volia dir-li uns noms. I vostè, vinga, desgraciat, un nom! Cop de taló contra el meu braç. Així, mitja hora seguida i 30 cops de taló. I després no em va portar el metge, comissari Reig. Em va deixar que es podrís l'os i que rebentés tot. I vaig dir-li un nom, perquè estava a punt de vomitar l'ànima, comissari. Vostè em va fer trair un company! Miri que han passat anys. Però de la seva cara ja no me'n podré oblidar mai més.
Cesc, què hi ha? M'ha trucat una dona, què? Sí, l'he demanat jo. La Mariona és allà a la botiga. Està una mica alterada. Diu que t'ha deixat. M'he trobat aquesta carta a casa. Diu que no vol viure més amb mi, que faci la meva i que no la busqui. Però ella no et vol deixar, eh? Ho ha fet perquè pensa que tu no vols... Me n'he ocupat sempre, mai no li ha faltat res. No, sí, ella ja ho diu, però no vol la teva llàstima. No pot deixar de fer-me llàstima. També me'n faig jo i m'aguanto. És molt dur, Eduard, no t'ho pots imaginar. Per què no en parleu? Saps què passa? Que tots dos ens costa molt viure amb il·lusions. Ja no ens queda res. Ens hem anat tancant perquè ella sempre té por de fer pena. Cada cop li costa més sortir i no vol anar enlloc. Diu que trobarà escales o que farà nosa. No es pot treure del cap que mai més no caminarà. I jo tampoc no m'ho puc treure. Així penses trencar-hi? No ho he dit mai jo, això. És ella, si de cas. Doncs per què no ho solucioneu? Sembla que em llegeixi el pensament. Sé que en secret desitges abandonar-me, però no t'atreveixes a fer-ho. Ets massa responsable, però jo no vull la teva responsabilitat ni la teva compassió. Així doncs, t'allibero. Et deixo jo. Encara és tan orgullosa. No sé què més hi puc fer, Eduard, t'ho juro. Parla-hi. M'ha demanat de venir a casa meva. I què li has dit? Que sí, no m'hi puc negar. No t'ha dit que actues per llàstima? No actuo per llàstima, si de cas, pel sentiment de culpa que tinc. Escolta, crec que pots convèncer-la de tornar amb tu. Vols que torni amb tu o no? És la meva dona i no vull deixar-la marxar. Ara ja. No ho sé. És com el meu destí. Anàvem fent el burro. No havíem begut ni res, però anàvem com borratxos de... d'alegria, de ganes de fer coses. No ho sé. El Cesc anava amb tu, al cotxe? Anàvem tres. No hi passava cap més altre cotxe i ens vam anar engrescant i fent cada cop més l'animal. El cotxe va sortir de la carretera i va caure per un petit pendent. L'accident no va ser per tant, però... a mi em va afectar la columna i la vida. I el Cesc es va voler casar igualment. Fa 6 anys que cuida una paralítica i ja n'hi ha prou. El jubilo. Però ell t'estima. Tu el que no vols és que em quedi amb l'Eduard. Ai, perdona, no sé què dic. Et queden molt bé, les mitges? Sí? De debò? Sí, estàs maca. Potser algun home es fixarà en mi i tot. No vull que et quedis amb l'Eduard. Veniu d'aquest camí i després de passar la plaça, continueu amunt per la carretera. No és gaire lluny, uns 10 minuts. Sí, aleshores trobareu una font aquí, baixeu pel caminet i ja està. Els esquís ja es llogareu allà. És genial, Esther. Sí. O sigui que hi arribareu cap al migdia. Sí, més o menys. Així te'n vas esquiar? Sí. I jo què? No ho sé, ja... un altre dia, no? És amb aquest amb qui havies quedat? Sí. A tu, tio, no t'han trencat mai la cara? Un tio com tu, no. No? Ei! Pareu! Va, Tomàs, sisplau. Penses que et pots anar fent el guapo? Havíem quedat, no? O és que ja no te'n recordes? Doncs quedem un altre dia i ja està. No cal fer-ne un drama. Mira que fàcil. Però què et penses, que estem casats o què? Mira, vés-te'n a esquiar amb aquell parell de pijos i deixa'm en pau. No són pijos, són amics meus. I jo què sóc? Tu, també. Amic i prou, oi? Doncs si havíem de ser amics i prou m'ho podies haver dit, que potser no m'hauria embolicat amb tu. Però jo què sabia que havíem de ser o deixar de ser? Però mira, si això et molesta és ben fàcil de solucionar, eh? Molt bé, solucionat. Fes el que et doni la gana, jo també ho faré.
Han passat 35 anys. Quiet. No li faré mal sense voler. 35 anys d'aquell soterrani fosc. L'escala. Amb aquell eco tan divertit. Tres vegades al dia. A vegades quatre. Feia festa el diumenge, comissari? No me'n recordo. I això que recordo, tantes coses. Paco. Paco, que et trobes bé? Que necessito la connexió ara mateix, cony. Perdoni, eh? On érem? És que no voldria perdre el fil. Ah, sí. Que me'n recordo de gairebé tot. I en canvi, vostè no se'n recorda de mi. No estic fes, ho entenc. Jo només era un desgraciat més. Un tros de carn a la disposició de les seves tortures. I la veu no em pot recordar. Esclar, si només em va sentir cridar. Mira, Eduard. T'agrada? Em sembla que m'afavoreixen molt. Ja que no les puc moure, almenys que em serveixin per lluir, no? Escolta, el Cesc és aquí. Hola. Anem cap a casa, va. T'havia dit que no l'avisessis. Escolta, ell no vol... M'has enganyat. Merda, m'has enganyat. Aneu-se'n a la merda. Ei, tranquil·la, Mariona, tranquil·la. Mariona... Fes-me la merda, sabia que no podia confiar en ningú. Aneu-se'n a la merda. Mariona, para, va! Aquesta noia? Re, re. Re? Doncs per què li dius que sí a tot? Esclar. Eres tu el que conduïa el cotxe, oi? I per això vols matar la teva mala consciència. M'ha demanat ajuda i jo li dono. I sí, és clar que vull matar la meva mala consciència, sí. Jo no sé si tinc raó, però em fa l'efecte que m'ho hauries hagut de comentar. Si pensaves posar una dona a la teva vida, m'ho hauries pogut dir, no? Però que no veus com està? Si és paraplègica, Glòria. És una dona i molt forta. Però escolta, com vols que jo... Si no té cap... Sí que en té, però... No, senyor, la Mariona... Però que no ho saps, que té vida sexual? No, i tu com ho saps? Fa mil anys que us coneixeu i encara no sabies. Jo hi parlo 5 minuts i m'ho explica. Doncs sí, és diferent, però en té. Té vida sexual. Hem quedat com amics. Ningú té la culpa que les coses es facin malbé. Què vols dir, que heu trencat? Sí. I ara te'n vas a casa l'Eduard, no? No. No vull ni la llàstima del Cesc ni la culpa de l'Eduard. Mariona, tu no pots... No sé el que em dic, Eduard. La llàstima i la culpa. Arriba un dia que s'assequen. I tu busques una altra cosa, oi? Sí. Amor. I el Cesc? No. Amor de refresc. I el trobaré. Ai, m'haureu d'ajudar. Vull sortir pel pàrquing i allà no hi ha ni una maleïda rampa.
sap greu. Ja sé que havíem quedat, però és que em fa molta il·lusió. No, és que m'he posat molt idiota. No passa res. No sé per què m'ha d'empipar que te'n vagis un cap de setmana a esquiar. Jo et veig cada dia. Segur que no et fa res? No. Però això no vol dir que m'hagin d'agradar els teus amics. Són uns pijos. Acosta't. Acosta't, va. No sé què som tu i jo. Però som més que amics, això segur. Molt bé, gràcies. Mariana, això... No, calla, Cesc. Ja sé què fas. Em sembla. Us trucaré, eh? Com no parli més clar? Necessita ajuda. Què passa aquí? Obrin! Em pensava que m'anava a matar. No, ja està, s'ha acabat. Ara ja no li pot passar res. Però jo, tota la vida he treballat en jutjats. Tranquil, ara ja ha passat tot. Però sap qui era el que li ha fet això? Tota la vida en jutjats, de secretari, m'entén? El comissari era el meu germà. M'ha confós, el meu germà. Però qui era? El coneixia? No he vist res. M'ha trencat les ulleres i ja no he pogut veure res. No arribes a ser de mal parit, Paco. Era ell. El Reig no tenia cap germà. Tant me fa si tenia germans o no. Però això que has fet és manera de solucionar les coses. No li devia. Pel meu braç. Agafa les teves coses i fot el camp.